La troballa aquest estiu d'una muralla del segle V abans de Crist al jaciment ibèric del Puig del Castell és una de les principals novetats que han pogut veure els participants aquest diumenge d'una nova edició del cap de setmana ibèric. Jaciments de tot Catalunya com aquest, a Samalús, s'han omplert de visitants per conèixer una mica més sobre els ibers. Avui, com cada any, des que ens hem integrat a la Ruta dels Ibers, estem fent visites per explicar una mica que és el que hem trobat en la darrera campanya, que està sorprenent als visitants. Enguany, el cap de setmana ibèric ha incidit especialment en l'explotació dels recursos naturals que els ibers feien de l'entorn. Ha estat una visita diferent a la dels altres anys, adaptada a la nova normativa sanitària. Per assistir-hi ha calgut reserva prèvia i l'aforament ha estat limitat. Acostumem a fer una visita teatralitzada, però enguany, pel tema Covid, que hem de fer unes visites amb números tancats, doncs hem plantejat una visita amb una introducció i volem posar especial èmfasi en el que hem trobat. Aquesta ha estat ja la 20a edició del cap de setmana ibèric, la 5a, que també se celebra al Puig del Castell de Samalús.